Soc la Míriam Borda, fa 10 anys que soc membre de l'associació d'aquí del barri de Sant Miquel i fa 5 que estic com a presidenta. Per mi el barri és un barri amable, actiu, intercultural, on ens hi movem diferents cultures i d'això fem la unió i creem activitats i diferents esdeveniments. Els veïns som amables, som propers, hi ha els veïns històrics que han viscut tota la vida i hi ha persones que hem anat venint a viure aquí. Els espais importants que aquí tenim al barri són la plaça. Si no saps què fer i estàs a casa, aquí segur que trobes gent de totes les cultures. La zona esportiva, que és un espai on ens trobem, no? Gent de totes les edats, fins i tot animals, perquè anem a passejar el gos, en bicicleta. És un punt de fuga perquè és la natura, no? Que estem entre el volcà Montse Copa i la Garrinada i és molt maco, la veritat. I un altre espai important seria el casal, que és el punt on es comença a coure tot el que es realitzarà al barri, no? La festa major, el festival Entranyes. També compartim amb les cosidores, que són les creadores del Ball Pla, que creen els models per poder sortir a la cercavila. El que fa únic Sant Miquel és aquesta barreja de barri familiar i l'energia d'aquesta comunitat activa i diversa que tenim, que és molt enriquidora.